tractarem del llibre On poc viatgem. Tracta d'uns monstres marins que van a posar ous a una illa que tenen forma de pedra i allà viuen una tortuga i una serp. M'ha agradat perquè la part que més m'ha agradat ha sigut la cançó dels monstres que cantaven i us recomano perquè té molta imaginació. El llibre tracta de crear la teva pròpia història. Si vols salvar a un personatge o anar a un lloc, tens que seguir llegint una altra pàgina o una altra. Així creant la teva pròpia història. M'ha agradat perquè pots crear el teu conte, la teva pròpia història. El recomano perquè és un llibre molt entretingut i moltes històries possibles. El llibre es diu L'extraterrestre Pim Pim i tracta de que el Pim Pim, que és l'extraterrestre, està en un programa que es diu Haz un amigo en la Tierra, y entonces él navegó hasta la Tierra y allí se encontró muchos humanos. Se quedó unos cuantos días allí y luego regresó súper triste al planeta Pim Pim. Mi parte favorita es cuando se puso a dar besos a los pies a todas las personas, que es así como se saludan allí. Entonces, lo recomiendo porque es muy divertido y gracioso y además interesante y extraño un poco. Quina nit de Reis. El llibre tracta de que havia un noi que volia regals però no li van portar regals, li van portar torró. I a mi m'ha agradat molt perquè és divertit i el recomano per nens, que és molt divertit. M'he llegit el llibre d'Anem de colònies, que tracta d'uns nens que se'n van de colònies. I tots són poemes i endevinalles i són molt divertits i entretenits. I el recomano perquè és molt divertit i és apropiat per nens. I el poema que més m'ha agradat ha sigut el de Quim Embolic, per mi ha sigut el més divertit. El llibre que m'he llegit és Quin dia de Reis. M'ha agradat perquè és molt graciós i molt divertit. I tracta de que hi havia 3 reis i era la nit de Reis i tenien que repartir el regal per tot el món. Doncs tenien que dormir i tenien que fer totes les joguines per nens. Van pedir coses molt rares, com una capsa de colors invisibles. També van dormir i es van quedar dormits durant molt temps i l'estrella d'Orient que va baixar li va despertar i li va dir que tenien que anar-se per anar a viatjar a tot el món a repartir les joguines o els regals. I van viatjar i doncs van viatjar per Àsia, Europa, Àfrica, Amèrica i tot el món. I al final, quan van repartit tots 3 els regals, es van quedar dormits, tots 3. Jo vaig escollir el llibre de El pirata atrapat en la Índia. Aquell llibre tracta sobre un mariner que vol rescatar a una princesa de les urpes d'un terrible monstre, però són transportats fins al segle XVI. La part que més me va agradar va ser quan van ser transportats fins al segle XVI. Jo el recomano perquè està ple d'aventures. El
espíritu se llama un llac amb massa fums. Tracta d'un llac que no és petit i no fa mal a ningú. M'agrada més que ja tira massa fum i el recomano perquè és divertit. Soy el monstruo. Aquest llibre tracta de que uns nens li volen fer una broma als seus pares i el seu pare està matant un mosquit i els nens li fan un susto i el pare es cau al terra i es trenca un braç. La part que més m'ha agradat ha sigut quan el pare es cau. Us recomano perquè és molt divertit. El llibre que m'he llegit diu Les 5 tocades. Tracta de que hi havia 5 nenes iguals que es deien Filomena, que vivien juntes en un castell. El que m'ha agradat més és quan les 5 nenes juguen amb les seves joguines i amb les seves mascotes. El recomano perquè és molt divertit, passen totes les coses divertides. El llibre que m'he llegit es diu Clàudia a la ciutat. El llibre tracta d'un gos que porta una boina vermella molt bonica i aquell gos té un amic que és un mitjó i aquell mitjó es diu Mitjonet Borrissol. I junts fan moltes aventures. Fins i tot xoquen amb lladres. M'ha agradat perquè el que m'ha agradat més ha sigut quan el Claude li ha portat en patinet al Mitjonet Borrissol al metge i el Mitjonet Borrissol pensava que era una ambulància i li va prendre la temperatura amb un plàtan. El recomano perquè és molt graciós i entretingut. El llibre que m'he llegit es diu Diario de Dan. Tracta d'un nen que només li agraden els videojocs, però els seus pares li apunten a un campament on coneix a molts nous amics. El que més m'ha agradat ha sigut quan Dan es va crear com una gorra refresc i el refresc eren sucs i li va caure per tota la cara. El recomano perquè és divertit, graciós i apropiat per nens i nenes. El llibre que m'he llegit és el d'Anem de colònies. Tracta sobre uns nens i nenes que se'n van de colònies. Està ple de poesies i endivinalles. És molt divertit. Jo ho recomano perquè és molt graciós i entretenit i és molt recomandat per nens i nenes d'entre 8, 9 i 10 anys. El que més m'ha agradat han sigut les endivinalles i les poesies dels mestres, els monitors i els animals. Seu mare és supermàgic. Tracta... Els dilluns al matí la senyora Potter endreçava la sala. El que més m'ha agradat ha sigut que el Joan deia que el barret estava ple de mocs. El recomano perquè és xulo i són la família Potter. El llibre que m'he llegit ha sigut El trono de Zeus. El llibre tracta d'una nena que es va seure al tron de Zeus. El que més m'ha agradat és quan Zeus havia dit que la nena havia robat les pomes i un home hi va agafar. Ho recomano perquè és molt xulo. La Rita Fredolica. Aquest llibre tracta que hi havia una nena que es deia Rita i que la seva ciutat era molt freda, mentre que estava surfeant. El que més m'ha agradat és que la Rita estava surfeant. El recomano perquè m'agrada l'estiu i la diversió amb els amics. El llibre que m'he llegit es diu Mímpids. Tracta d'un nena que la seva mare li prohibeix quasi
tot. El que més tenia prohibit era anar al bosc. Un dia, quan la mare estava distreta, el nen va anar al bosc, però de sobte es va trobar amb un monstre. El punt dèbil del monstre és que no es podia mullar. El nen va començar a córrer fins que es va pujar a un arbre, on es va trobar els Minpins, que eren molt petits. Per derrotar el monstre, el van guiar fins al riu on el monstre va morir. El que més m'ha agradat ha sigut quan el nen coneixia els Minpins, perquè són molt divertits. Jo el recomano perquè és molt divertit i et dona molta imaginació. El llibre que he agafat ha sigut Tots els colors del camaleó. M'ha agradat. No tracta de que un camaleó era molt petit i es va perdre per al bosc i estava molt trist i van passar 4 mesos i no trobava la salida per anar a casa i quan va passar un any la va trobar als seus pares. M'ha agradat perquè és molt curiós i el recomano perquè és molt bonic. Era la Superbruixa. He llegit un llibre d'una nena que es deia Tina i tenia un germà petit que es deia Pitus. En Pitus li molestava cada rat i la Tina estava aprenent sempre a fer una bruixa. El que més m'ha agradat ha sigut quan en Pitus li molestava a la Tina quan ella estudiava coses de bruixa. Ho recomano perquè a mi m'ha agradat molt i m'ha fet riure molt. El llibre que m'he llegit es diu El bosque de los grumos. El llibre tracta d'un nen que va passejant pel bosc i es troba un animal que s'estava menjant un bolet. Al principi no sabia com es deia a l'animal, però al final apareix una bruixa que li diu com es diu a l'animal i es deia Grumoll. El que més m'ha agradat és quan el nen dibuixava els grumolls en un llibre i sortien els grumolls del llibre caminant. El recomano perquè parla d'animals i és molt xulo. El llibre que m'he llegit es diu Els misteris dels fills de la lluna. Tracta d'un nen que es diu David i d'una església molt gran i viatgen a la lluna. El que més m'ha agradat és quan viatgen a la lluna. El recomano perquè és molt divertit i aprenen coses sobre la lluna i és el meu per mi.